és Vicenta Signes Sancho i el meu negoci és Òptica Signes, així en el carrer Cullera, número 37 de Sueca. El meu negoci fa 32 anys que estic en ell i jo soc òptica optometrista i me dedique al món de l'òptica. El que més m'agrada del meu negoci és exercir la meva professió d'òptica, optometrista, i atendre a les persones de forma professional i personal, intentant satisfer les seues necessitats visuals i després anar fent un seguiment d'aquestes persones. Quan vaig acabar de fer la carrera me vaig ficar a treballar en una òptica, però jo crec que des que vaig començar la carrera havia tingut clar que me faria el meu negoci, que me'l muntaria, perquè sempre és una cosa que m'ha agradat. Ha evolucionat molt. En el tema visual ha sigut en contínues formacions de salut visual en la qual ens hem tingut que formar dia a dia, i any tras any hem tingut que anar ampliant el nostre gabinet, de manera que a dia d'avui tenim un gabinet on podem oferir molts tipus de servicis. Jo soc Cristina Badenes, també soc òptica i formo part de l'equip d'Òptica Signes. Us parlaré un poc del gabinet i dels servicis que oferim. En primer lloc oferim el servei de graduat, que tots coneguem. És on calculem les dioptries que són necessàries per a veure millor, tant de lluny com de visió intermitja com de propet. Este servei l'oferim des de 4 o 5 anys fins a edats més adultes. Després també contem amb el servei de contactologia. La contactologia és un camp de l'optometria molt ampli, és on s'adapten les lents de contacte, que tant adaptem lentilles diàries, danetes, que són més senzilles, com altres tipus de lentilles, que són més complicades per a casos clínics un poc més complicats, baixa visió, queratocono, que aquestes lentilles són les lentilles rígides o les lentilles esclerals. Després, d'altra banda, contem també amb el servei de teràpia visual. La teràpia visual es tracta de fer una sèrie d'exercicis on rehabilitem el sistema visual per tindre una visió més coordinada, més eficaç i més ordenada. La teràpia visual serveix, per exemple, per a casos d'ull gandul, com tots coneguem l'ojo vago, també serveix per a l'estrabisme. I això fa que traguem el màxim rendiment dels nostres ulls, sobretot en edat tempranes, en aquests xiquets que van al col·le, que estan començant a llegir, aleshores es tracta d'ordenar tot aquest sistema visual per a que pugui aprendre d'una manera més ràpida. Després, també a primera línia en el camp de l'optometria ens trobem en el control de miopia. A dia d'avui hi ha una pandèmia grandíssima de miopes,
molts xiquets en 4, 5 i 6 anys ja són usuaris d'ulleres perquè són miopes. Aleshores, el control de miopia el que fa és que aquesta miopia no augmente tan ràpidament i contem actualment amb els 3 tractaments amb evidència científica. Per una part és l'ortoqueratologia, que són lentilles que s'utilitzen per la nit i durant el dia no utilitzes ni lentilles ni ulleres. Després tenim les lentilles diàries, que són d'un foco especial també per a que no augmente la miopia. I per altra banda tenim uns cristalls especials que es munten en les ulleres i també fa que es controli la miopia. D'esta manera, oferint tots aquests serveis, el que fem és que puguem resoldre qualsevol cas clínic i puguem resoldre qualsevol necessitat de qualsevol ciutadà del poble. Ens podeu trobar en les redes socials, tant en Instagram com en Facebook. Intentem ficar totes les nostres novetats, com és el nostre dia a dia. També ens podeu trobar en el Google, en el Baix Business, i estarem molt agraïts si ens fiqueu alguna ressenya per saber la vostra experiència amb nosaltres i poder millorar en el cas que hàgim de millorar. Soc Dolo, formo part de l'equip d'Òptica Signes, estic així 29 anys i jo soc l'encarregada del taller, soc l'auxiliar. Entonces m'encarrego, una vegada ja està feta la venda, calculo els espessors de les lents, demano els cristalls, després quan ven es monte, tot sempre perquè la ullera quede el més estèticament possible, sobretot en altes graduacions. Suega és un poble molt gran, té molts habitants i pensa que tindre un negoci al poble, tindre tots els negocis que tenim, ens ofereix molta proximitat i a més un negoci de confiança perquè a més els nostres clients i els pacients que tenim és gent del poble, és gent que entra per la porta i la coneixes, tant a ella com als seus familiars. Aleshores, estar en el poble, tindre molts negocis i ser un entorn familiar, crec que ens fa créixer molt com a poble també i no tindre que anar fora a buscar certes coses, sinó que en el poble puguem oferir moltes coses i penso que una òptica ofereix i cobreix moltes necessitats. Els consells per a nous emprenedors és sobretot que s'agrada molt el que abans fet i tindre moltes ganes i molta il·lusió perquè s'ha d'invertir molt de temps. Avui en dia les coses van molt a pressa, la gent té molt de coneixement de tot i tindre ganes, il·lusió i invertir molt de temps en això. A RIMAT estic molt contenta en ell, la veritat, perquè cada volta pense que està manejant-se més, dona a conèixer més tots els comerços de Sueca, fa moltes promocions, ens ajunta i després, clar, lo de les cursos que fa de formació, tant a nivell tecnològic, i sí, estic molt contenta, de veritat, cada dia més.